La nostra candidatura és una candidatura clarament independentista. A banda de defensar totes les lluites per a la independència dels països catalans, defensem la legitimitat de l'1 d'octubre i de la Declaració d'Independència del 2017. A nivell municipal, aquesta lluita es pot concretar amb diferents accions, com podrien ser la sobirania fiscal i el consum republicà. La sobirania fiscal consisteix en què l'Ajuntament paga els seus impostos no directament a l'Estat espanyol, sinó a través del que és l'Agència Tributària de Catalunya, de manera que enfortim les institucions pròpies per poder arribar a tenir estructures d'Estat. El consum republicà es refereix a que l'Ajuntament, aquelles despeses que té fixes o que ha de licitar, les fa amb empreses del país. Per exemple, no té massa sentit que s'hagi fet la licitació de l'Escola Bressol hagi anat a parar a una empresa de l'IBEX 35 de Madrid o bé que el Teatre Auditori s'acabés atorgant a un arquitecte de Portugal. Després, per nosaltres també hi ha un tema important. Aquelles licitacions que s'hagin de fer des de l'Ajuntament haurien de tenir en compte criteris de llengua, de gènere, de proximitat i de responsabilitat social.